te quedan menos de 48 horas. Pero ¿y si se equivoca? No s'equivocarà. Rip, la comèdia negra d'Albert Pintó amb Itziar Castro com a protagonista, ha estat el curt guanyador dels Premis TAC, uns premis que van començar fa 10 anys des de la Federació de Terror arreu de Catalunya per dignificar el gènere i ajudar a crear un reconeixement a la producció catalana i donar visibilitat als directors de cinema de terror. Ha costat, però jo crec que s'està començant a consolidar això dels Premis TAC. No? Sí, no, i també l'esperit dels premis, que és donar visibilitat a directors que fan curtmetratges i que puguin assolir altres fites com són fer pel·lícules, jo crec que s'ha assolit. Sense anar més lluny, el primer director que va guanyar el Premi TAC és l'Andy Muschietti, que va guanyar amb un curt que es deia Mamà, que després Guillermo del Toro li va produir la mateixa pel·li, que es diu Mamà, i bueno, i ara ha fet la pel·li d'Ahit i aquest estiu estrenarà la segona part i és la pel·li més taquillera de terror de la història, gairebé, o sigui que jo crec que s'està aconseguint. L'entrega dels Premis TAC per tradició es feia al Cardú Terror de Cardedeu, però per aquests 10 anys han escollit un poble del Baix Empordà amb una connotació ideal per la festa, el poble d'Ultramort. La sangre, vísceres y miembros amputados, todo gracias.